La primera línia de treball de el Canviem-ho són les accions dirigides a la ciutadania, que bàsicament consisteixen en la realització de xerrades, tallers, monogràfics i intervencions grupals. Aquesta divisió té un sentit de diferenciar les coses més enfocades a la sensibilització, a fer una primera presa de contacte, amb anar desenvolupant activitats que portin a més profundització. Les xerrades són xerrades participatives d'hora i mitja a un públic obert en general, tant a joves com a adults, i el que busquem és plantejar una qüestió, plantejar una problemàtica i anar desenvolupant-la conjuntament amb la població per tal de poder treure conclusions i experiències transformadores i mobilitzadores. Els tallers els dividim en dos. Hi ha una part de tallers per joves, que són fins a 21 anys, i una altra part de tallers per adults. Els tallers per joves tenen una duració de 4 hores en la que ja anem tocant tots els temes que hem esmentat en el vídeo anterior i en el que busquem ja aprofundir una mica més en aquestes temàtiques, realitzant dinàmiques vivencials, de reflexió, a vegades audiovisuals, a vegades de cos i moviment, en la que els propis joves poden experimentar i repensar-se conjuntament amb el grup. En el cas dels tallers amb adults, la duració són 6 hores, són una mica més llargs, es poden fer diferents sessions i el que fem és que els mateixos temes els adaptem a l'edat, al context, a la situació o al moment del grup. Com a tercera acció tenim els monogràfics. Els monogràfics ja són accions de 8 a 12 hores en la que ja agafem algun tema en concret o alguna metodologia en concret per poder fer un treball una mica encara més profund. Per exemple, oferim monogràfics de consciència i gestió emocional, de desenvolupament emocional per a homes, que és un dels aspectes que sentim o veiem que anem més coixos. O per altra banda, també utilitzem metodologies com el teatre dels oprimits, sobretot per treballar amb joves, no? Llavors podem fer un procés de 15 hores en el que podem anar treballant situacions i escenes on la pròpia masculinitat s'ha anat construint en base a una estructura patriarcal. No? I això de treballar-ho a través del teatre ens permet identificar i assajar maneres alternatives de viure la nostra pròpia masculinitat. Per últim, oferim intervencions grupals per a grups que ja estiguin conformats o per a grups que es vulguin conformar. Llavors, en aquestes intervencions grupals ja són entre 12 i 20 sessions en la que ja l'estructura és més flexible i podem treballar una mica més amb els emergents del propi grup en relació a la temàtica dels homes i la masculinitat. Si esteu interessats o interessades en alguna de les accions que el Rai acaba d'explicar, us podeu posar en contacte amb nosaltres i veure una mica de quina manera podem fer aquestes accions i adaptar-les al vostre propi context i les vostres necessitats.